Bé, ja estem arribant al final de la 74a edició del curs d'Arqueologia d'Empúries. Aquest any en unes circumstàncies una mica especials, però malgrat tot l'hem pogut desenvolupar amb totes les activitats previstes, amb tot el programa previst, en quant a activitats, conferències, visites, etc. El balanç, com he dit, no pot ser més que positiu, perquè també per lo que respecta als objectius que ens havíem plantejat també hem pogut complir amb tot el que esperàvem i, com ara us explicaran, també a nivell de resultats és molt positiu. Els resultats d'aquest curs doncs, han seguit el programa una mica que teníem en el projecte quadrienal d'arqueologia i teníem dos objectius fonamentals en aquesta campanya. Un era continuar recuperant la paleotopografia damunt de la qual s'assenta la ciutat grega d'Empòrion i l'altre, fer una intervenció també conjuntament amb el Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya just al peu d'aquesta fondalada, amb dos propòsits. El primer era intentar determinar la cota d'aigua, el nivell del mar en època antiga, cosa que hem pogut aconseguir, perquè el mar en època antiga arribava fins al peu d'aquest penya-segat, i la segona era veure una mica les possibilitats de fer una excavació en el futur, també en col·laboració amb el Centre d'Arqueologia Subaquàtica, sota la cota del nivell freàtic, perquè a partir d'aquest nivell, evidentment, l'estat de conservació de les restes és completament diferent del que podem trobar a terra ferma. Per tant, doncs un balanç extremadament positiu que ens permetrà seguir en el programa doncs, traçat en el projecte quadrienal d'arqueologia. L'altra part del curs s'ha desenvolupat a les tres ínsules que són al nord i tocant a la zona del penya-segat del port. Per tant, en aquest sector, que ja fa 3 anys que estem intervenint, també s'han complert els seus objectius, que era bàsicament tots els àmbits que estaven més propers a la roca del penya-segat, deixar-ho per acabat, i a més, documentar la primera ocupació d'aquests sectors, que hem pogut anar constatant a cada un dels punts, i a mesura que anem avançant en l'excavació, anem recolant a cada una de les ínsules per recuperar els sectors que tinguin una estratigrafia encara més completa. Per tant, tenim molt bé la data d'arribada i de fundació en aquest punt tocant a la zona del port i anem acabant d'excavar sectors de totes aquestes 3 ínsules que completaran el projecte pel que fa a la part terrestre.